A l'edat antiga, el món era amorf, envoltat de boira. Una terra de grisos penya-segats, arbres de pedra i dracs eterns. Però llavors aparegué el foc, i amb el foc vingueren les disparitats. Calor i fred, vida i mort, i evidentment llum i foscor. Després de la foscor en sorgiren ells i trobaren les ànimes dels senyors dins la flama. Nitu, el primer dels morts. La bruixa Daisalith i les seves filles del caos. Gwyn, el senyor de la llum solar, i els seus fidels cavallers. I el furtiu pigmeu, tan fàcilment oblidat. Amb la força dels senyors, desafiaren els dracs. Les potents vires solars de Gwyn penetraren les seves pètries escates. Les bruixes teixiren grans tempestes de foc. Nitu desencadenà un miasma de malaltia i mort. I Sith, l'escatat, traí la seva raça i els dracs desaparegueren. Així va començar l'edat del foc. Però ben aviat les flames s'esvairan i només romandrà la foscor. Encara ara només en queden les brases i l'home ja no veu la llum, només nits interminables. I entre els vius es poden veure aquells que porten la maledicció del senyal fosc.